mundo y juntos somos evolución. Moving, all the people moving. We say moving, all the people moving. For the one breeze. Escucha la llamada de la mañana, una de la creación. Palabra es nuestra palabra, aquí es nuestra voz. Siendo pequeño está la puerta, si hacia lo simple anda la destreza. Volver al ori que no es retroceder, quitarse andar hacia el saber. Moving, all the people moving. Hola. Just one breath. We say moving, all the people Què? Esteu contents o no? Ah. Sí? Segur? Sí? I encara us queda energia per fer més coses? Sí! Ah, sí, sí, sempre esteu carregats de piles. Ah. Mira quantes granotes! Vale, vinga, fem el canvi d'estació. Pugem el número d'orientació, aneu al frontó a la número 1. De llançament, anem a salt d'alçada, a la número 2, de la número 2 a la 3, el circuit. De la número 3 a la 4, una miqueta de cross, per tota l'escola. De la 4 a la 5, estira d'esta, recuperar. De las 5 anem a les 6, a salt de tanques. Després una miqueta de salt de llargada amb la número 7 i la número 8. Relleus amb els esquís i les tanques. Atenció! Preparats? La número 9, velocitat, i la número 10, orientació. Vale, derecha, mira, allá. Tú allá. Tú allá, David. Tú allá. Vale, ¿me entiendes?
Jo aquest no el vaig fer servir, aquell que passin així ja va bé. passin així, vale, ja Sí, està. o com vulguin. Sí, passeu així com vulgueu. A veure... Estic fent vídeo. Sí que ara ens hauran sentit dir... Així que com ho fem? Ah, és veritat! Bueno, Bueno, és això. clar, vull dir... Ja està. Ja està, tu. Vaig a posar-ho a carregar perquè ja se m'està morint. Vaya xoque. Ara et sortirà un nyanyo. Ale, me'n vaig. Cap allà. Those days are gone. Now the memories on the wall.